La vicepresidenta pidió ayer que se separara el debate político de la petición de documentos relacionados con casos de corrupción porque dicen que se van a ir dando poco a poco. ¿Ustedes están dispuestos a separar ese debate político de esas peticiones? Anem a veure, el Partit Popular anomena el debat polític a lo que és un debat partidista. Comencem per ahir. Vull dir que, al final, el debat sobre la democràcia és un debat polític de profunditat que no se pot aparcar en una democràcia. El que va demanar la vicepresidenta ahir és que férem, que tancarem els ulls i tancarem l'oït als casos de corrupció, i no ho anem a fer, perquè la corrupció és un tema polític de primer ordre, perquè és un tema de defensa democràtica, perquè la corrupció danya greument la democràcia. Llavors, una cosa és que si estem parlant d'un tema concret, de parcs naturals, doncs que no isca la corrupció si és que no n'hi ha un cas de corrupció o n'hi ha un cas d'arbitrarietat com és el nomenament dels directors de parcs naturals. Igual no he posat un bon exemple, el que passa és que costa en aquesta comunitat trobar un exemple en el que no tingués alguna connexió. Però, en fi, imaginem que estem parlant d'algo en la que ningú sospita n'hi ha. Bé, doncs parlarem d'aquest tema. El que no se pot exigir des d'un govern que està atacat per la corrupció és que deixem de parlar de democràcia i que deixem de parlar de coses, mesures que s'han de prendre, normes que s'han d'aprovar per a evitar que la gent tinga la temptació de deixar-se corrompre. Aleshores, el que vol el PP és que deixem de parlar de corrupció i el que jo li dic a la vicepresidenta és que deixen de ser corruptes. Quan ells deixen de ser corruptes, nosaltres deixarem de parlar de corrupció. És aixina de senzill. Més coses. Su salida, o sea, de la mesa de negociaciones sorprendió también a grupos de la oposición. Por ejemplo, Ignacio Blanco en Twitter dijo que Compromís seguía abonada a la política del espectáculo y achacó que se levantaran de la mesa de negociaciones a que les faltaba, no tenían capacidad, tenían dificultades, era la expresión, para un debate político a fondo. Me gustaría que valorara esta, como, bueno, como lo ve el resto de grupo. Ya, en Twitter dius que ha fet el debate político a fondo, en Twitter lo ha fet? No, no. En Twitter hizo un comentario. Ah, vale, vale. No. Que no tenía capacidad para hacer un debate político. Ah, ya. Bueno, esa es la seva opinión y tiene todo el derecho del mundo de tindre esa opinión y de expresarla. En tot cas, el que sí que no anem a fer és canviar cromos del coyote. Això també t'ho dic. Vull dir, Compromís no canviarà mai silenci a canvi d'altres coses. Això també t'ho dic jo. No estem així per a contemporitzar en el xalaneo de la política que també existeix. I per això jo crec que tot el món té dret a dir la seva opinió i a difondre-la. Més coses. És que nosaltres ja vam dur la resposta. Nosaltres vam dur una resposta i la vam... No, no, la proposta, ells ens donaren una proposta. Nosaltres teníem una carta on el que ens donaren allí estava un poquet més desenvolupat, però els temes eren els mateixos. I front a aquests temes, nosaltres contraposarem altres 10 temes, que a més per a nosaltres són bàsics. Vull dir, perquè al final o estableixes les premisses democràtiques de joc. Vull dir, jo no me puc sentar a un a jugar al parxís, que se menja les fitxes i compta 30 en comptes de 20, m'entens? I diu, perquè el parxís és meu, no, aixina no pot ser. Vull dir, ells ens digueren, acepten-nos totes pulpo com a animal de companyia. Doncs no, no acceptamos pulpo com a animal de companyia. Que això mos costa a vegades molt de Compromís, per això te deia abans, el del xalaneo. Nosaltres no tenim un representant en el Consell Valencià de Cultura. Clar que costa, costa car mantindre la coherència i l'honestedat d'un discurs. És molt més fàcil entrar en el xalaneo, però Compromís des del principi vam dir, no entrem en el xalaneo. I potser per això estem així en les Corts, contra tot pronòstic i contra totes les enquestes, perquè la gent ha valorat una formació política que no entra en el xalaneo. Aleshores, nosaltres vam portar un decàleg, els vam explicar, escolten, un gest, convoque vostè la reunió de les víctimes del metro en el mes d'octubre, costa tant posar-li data a aquesta reunió, que és una cosa
que el senyor Fabra ha dit que va a fer, per què no li posa data? És que és tan fàcil com això, donen els papers, se los daremos poco a poco, no, oiga, no, és que això no funciona així, me los da cuando me los tiene que dar, no poco a poco, això què vol dir? Venga usted aquí, yo me pongo la capa d'armiño y le daré uno a uno y yo le diré gracias, hombre. No, que nosaltres fa temps que deixarem de ser súbdits. Entonces, no és així, té que vostè l'obligació de donar més papers, només dona poc a poc. A mi no me mata ningú a pessigolles, eh? Si me té que dir que no, i si me té que dir que sí, me diu que sí. Entonces, perquè jo no li demano els papers perquè vostè siga magnànim i me'ls dona, jo li demano els papers perquè vostè té l'obligació de donar-me'ls. Entonces, això que vas a qualsevol democràcia occidental normal i ho entén tot el món, així no funciona. I això és una anormalitat democràtica intolerable. Entonces, quan tu dius, oiga, sentémonos, però no me furte vostè la cartera, diu, ah, no, premisses ninguna. No, no, si no, no funcionen les coses, Mariano. Entonces, ese és el tema. I nosaltres si ens sentem, clar que ens sentem, hem portat proposta, l'hem portat per escrit. I els hem dit, facin vostès algo que ens faça veure que els seus fets s'acompassen a les seues paraules, que jo crec que no és demanar massa, eh? Jo crec que no hem sigut en absolut ambiciosos, eh? Hem sigut prou conservadors, si me permeteu l'expressió. Més coses. Pues moltíssimes gràcies a tots.